Gandhi Bebé, tienda especializada en el equipamiento de los bebés con más de 30 años de experiencia en el sector. Estamos ubicados desde nuestros inicios en la Avenida República Argentina 47 de Gandía, con el servicio de parking gratuito para nuestros clientes. Especializados en organizar la lista de nacimiento de vuestro bebé, asesoramos sobre todo lo que vais a necesitar para la llegada del nuevo miembro de la familia. Guardamos los productos de vuestra lista durante todo el embarazo y al nacer vuestro bebé disfrutáis de un cheque regalo. En nuestra tienda de 400 metros cuadrados encontraréis gran exposición de carros, seguridad infantil con sillas de coche giratorias y a contramarcha, exposición de habitaciones infantiles, alimentación, baño y nuestra nueva sección de juguetes educativos. Os esperamos de lunes a sábado, mañana y tarde. La Barraca Fallera celebra el seu 50 aniversari. 50 anys d'experiència i tradició al costat de les falles, festes de pobles i grups de dansa. 50 anys vestint indumentària regional, oferint els millors productes dels millors artesans. I enguany, a més d'oferir unes increïbles promocions, obrim el nou espai de nòvies, Lilian Segre, amb la millor moda nupcial del grup Rosa Clara, Aire Barcelona, Alma Novias, Luna Novias i Adriana Alier. Descobrís tot un món d'indumentària i de nòvies al carrer Sant Francesc de Borja, 65, de Gandia. ¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta además de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Aulas y vehículos siempre desinfectadas y libres de COVID. Autoescuela Marcos, Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com. Dicen que eres lo que vives. Sea Tarona, sé la ciudad. Servicios y automóviles SEAT en Gandía, Grace Moda, Autoescuela Marcos, La Barraca Fallera, Gandhi Bebé y Farmacia 24 Horas patrocina este directo.
Hola, molt bona vesprada. Les 9 i 40 minuts d'aquest primer dia del mes de setembre. Quines ganes teníem? I suposem que vostès també tenien ganes que arribara la Festa de les Falles a Gandia, una edició molt especial. A partir d'ara començarem a viure aquesta crida des d'ací, des de la plaça Tirant, amb totes les mesures de seguretat anti-Covid garantides. Així hi ha 400 cadires col·locades per a que reines, madrines, acompanyants, presidents, polítics i familiars puguen viure al detall esta crida. Vostès també poden fer-ho des d'ahir, des de les seues cases. Este és l'escenari, la plaça Tirant, però no és l'únic punt d'atenció, perquè ja s'acosten cap ací les falleres majors de Gandia, que estan fent una cercavila acompanyades per les seues cors d'honor, ara sí des del Palau Ducal, i ja podem fer la primera connexió, perquè el nostre company Marc Oliva també està a peu de carrer. I crec que ja podem connectar amb ell, es troba en el carrer Sant Francesc de Borja. Marc, bona vesprada. Hola, Dani, molt bona vesprada. Bueno, darrere de mi ho podeu veure, estan fent aquesta mena de cercavila per a commemorar l'inici de les falles 2020-2021, que cadascú les anomene com considere. Unes falles que seran diferents, però estan ben boniques i segur que ben... I bueno, és l'inici de tot això, ha començat al Palau Ducal, com bé has dit, amb una xicoteta de casa per la plaça major, el carrer major que era... per el carrer Sant Francesc de Borja. Tots ells i elles, la cor d'honor i les falleres majors, la majoria infantil, Sandra Faus, estan dirigint-se cap a la plaça Tirant, on estem ubicats ara mateix, per a començar aquest primer nomenament. Jo crec que tots i totes, tots estem amb moltes, moltes ganes de sentir aquestes paraules de ja estem en falles, visca Gandia i visca les falles, així que els sembla, Dani, nosaltres anem perfecte a aquesta cercavila i anem perfecte a buscar-vos també a la plaça Tirant. Marc, no res, tornem a connectar, tu també vindràs cap ací, al mateix ritme que la cercavila, que com deia, viciat del Palau Ducal, recorregant alguns carrers del centre de Gandia. L'últim tram, la recta final, serà el passeig de les Germanies per a dirigir-se cap ací, cap a la plaça Tirant. Ja saben que per a fer un directe ací en Telesafor, a Televisió de Gandia i la Comarca, i gràcies per seguir-nos també a través de, per streaming, a través de la web telesafor.com. Això ha permès que molts casals fallers instal·len pantalles gegants per a des de fora del casal poder viure este directe. Així és que, ja veuen, s'obre el plànol i li estic molt ben acompanyat. Deia jo que els directes no som ningú sin les verdaders professionals, en aquest cas de les falles. Veuen, es presente, perquè a mi estaran aportant aquests comentaris importants. Ella és indumentarista, Alba Argento. Alba, molt bona vesprada. Bona vesprada. Gana, no?, de que arribar a la Festa de les Falles. Moltíssimes ganes, moltíssimes. Hi ha molta il·lusió. Estic vivint este acte amb moltíssima il·lusió, la veritat. Perfecte, però això no ha fet més que començar. També s'acompanya, ella va ser fallera major infantil l'any 2019, Júlia Perles. Júlia, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Ganes també de que arribara per fi les falles, no?, de ganes limitades, restringides, però festa és, no? Amb molta il·lusió esperant-les. Perfecte. També ens acompanya per a formar part d'esta família, d'este directe de la crida. Ella va ser fallera major de Gandia l'any 1994. Gemma Guerrero, Gemma, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Daniel. Il·lusionada? Molt, moltíssim, moltíssim. Després de tant de temps sense estar en una crida present, el fet de que tinguem tantes ganes que aquestes falles siguin i es vagin endavant, em fa molta il·lusió estar així amb vosaltres. Així és, bueno, fa uns moments estem escoltant ara la música ambient, per dir-ho d'alguna manera, però així sonarà l'himne de Gandia i l'himne regional habitual, l'himne de Gandia per primera vegada en la crida, l'himne regional que ja és habitual, i escoltàvem les proves de so per part del tenor en aquest himne regional i s'avorronàveu, no? Sí, és que l'himne regional, quan acaba tot acte, el fa borronar-te, el fa que tingues la emoció de l'acte i li dona la cloenda de la emoció de viure les falles. I l'himne
local, el de Gandia, que es fica quan eres fallera major, és indescriptible el que sents quan el sents. Bueno, estem veient imatges de la cercavila, no? Tenim les falleres majors de Gandia, que les dos estrenen traje en aquest esdeveniment tan important. Efectivament. I si voleu, vos faig una xicoteta explicació dels trajes que porten les falleres majors. Endavant. Doncs mira, Sandra Faust Palmer estrena per a la crida de les falles del 2021 aquest any de Vives i Marí de nom Renaixença, batejat per ella mateixa per a escenificar el que significa per als fallers el dia d'avui. És una seda estreta amb 12 trames de color i sense metall, en color fior. Aquest any és una reproducció d'una mostra antiga d'un Policarpio de la col·lecció de Doña Carmen Insa que es troba al Museu d'Etnologia de València. Així Sandra acompanya aquest traje amb un jubón negre de màniga llarga en el mateix to del fons de la falda i acompanyat per cintes de groc embellit. Pel que fa a l'adreç, és un model anomenat barquillo en topacio i perla natural de la casa Art Antic i amb unes manteletes que són de xelo, amb una tradicional tècnica de la cadeneta i el realce sobre seda rústica amb un fil de seda. El dibuix anomenat raïns es configura amb uns lluentons banyats en or i amb una peculiaritat que té com un complement d'unes xicotetes perles del mateix to del fons del traje. És un vestit amb uns aires un poc tradicionals per un dia de la renaixença de les falles de Gandia. La veritat que s'han fet una xicoteta i una... Pues, un homenatge. Pues, una renaixença, per supost. És que estem... És el vestit, el traje de Sandra. El traje que estén a Sandra, sí. Ara després es comentem el d'Alba, sí, quan recuperem les imatges. Sí, claro, ara quan veiem Alba recuperem el d'Alba. Perquè el que són els vestits, Júlia, dèiem, és un secret molt ben guardat, tot això és bona cosa. És molt especial també el moment d'estrenar un traje de fallera. És molt especial perquè tu tens la teva il·lusió de que la gent també li agrada el teu traje i el disfruti tant com el disfrutes tu i res, per disfrutar la gent. Bueno, veiem els nostres companys, Marc Oliva i Paco García, estan seguint aquesta cercavila, que ja has començat a veure amb aquesta recta final del passeig de les Germanies per acabar així en la plaça Tirant. És una cercavila que està realitzada per part de les falleres majors i la seva cor d'honor és una restricció que s'ha fet a motiu del context que tenim d'aquesta realitat. Però dèiem, la plaça Tirant, marc incomparable, de moment el temps es respeta perquè s'havia anunciat pluja, però és important. També sempre és curiós, quan les falles són en març, sempre tenim l'amenaça de pluja. Estem en setembre, sí. I la pluja també, és curiós, sempre, no? Sempre, i les falleres majors portem els ous a Santa Clara, sí. Perquè no mos plogo, i així i tot encara plou a vegades. Així però hi ha molta gent fallera i dalt que volen que celebren aquestes falles. Així que estan bufant, perquè no n'hi haja pluja. Així és. Ah. Bueno, estem en este directe. Per davant tenim més directes, perquè també anem a viure així, en Telesafor. També per streaming a la web telesafor.com, i anem a viure en HD, en alta definició, l'entrega dels banderins, els premis, l'ofrena i també la crema. Esos directes, el d'avui i la resta, són possibles a empreses que estan al nostre costat, patrocinadors, col·laboradors d'estos directes, com pugui ser el cas d'Excavaciones San Félix, S.A., una empresa dedicada a excavació, demolició, transportes i servicis de construcció en general, con más de 50 anys en el sector i amplia experiència. Disponen de todo tipo de maquinaria, desbroces de parcelas, servicio de cuba de agua, contenedores de residuos de obra, son gestores y valorizadores de residuos de la construcción. Están en carrer Industria, número 4, polígono Alcodar de Gandia. El teléfono 96 287 55 66. També s'acompanya en este directe Talleres Joaquín Crespo. Llevamos más de 25 años ofreciendo calidad y servicio. Sus clientes confían en Joaquín Crespo a la hora de portar sus vehículos antiguos a sus talleres. Busquen la qualitat i la professionalitat dels seus mecànics per a reparació i manteniment dels mateixos. Disposen per als seus clients d'un servei de recollida i entrega del seu vehicle en el lloc on el client ho desitja i vehicle de cortesia. Estan en carrer Cervantes, número 42, en Gandia, 96 287 18 12. Pot seguir a Talleres Joaquín Crespo en Facebook. També fem especial agraïment a Estilar, empresa de reformes integrals. Saben lo important que és per al nostre llar, per a la nostra família, la felicitat, la nostra vida. Per això, en Estilar,
cuiden fins al mínim detall per garantir la nostra satisfacció al 100%. En estil art reformas, queremos dar las gracias a todas las personas que han confiado en nosotros. Gracias por confiarnos vuestra ilusión. Gracias por permitirnos contribuir en vuestro bienestar y felicidad. Els telèfons es veuen en pantalla per a contactar en Estilar, empresa de reformes integrals. Seguim ara mateix en directe. Veiem com al fons de la imatge veiem alguna de les persones encara que està controlant-se molt per evitar la massificació de persones, per això diem que allò important és la seguretat, des d'ací, des de Telesafor. Amb el vostre permís, el nostre company Marc Oliva continua ahí a peu de carrer, seguint el ritme de la cercavila. Marc, endavant. Si no... Ai, ai, ai. Bueno, veiem ahí... Efectivament, hem vingut ja fins a l'entrada. La recta final, a metres, estaven ja, no?, d'ací de la plaça Tirant. Sí. D'ací no res, veurem com accedeixen ací a este recinte tancat, que han hagut de fer-se registres de les persones que vulguin entrar per a disfrutar. Així és que aquells ha sigut una bona opció des de casa, tranquil·lament, en un refresquet, en una picaeta, seguir este directe. Comentàvem, Fallera Major, Gemma, en 1994. 94. Suposa que això ja formes part de la història de les falles de Gandia i són moments inoblidables. Inoblidables, però és a més, una diu, formes part de les falles, és que les falles ja són part teua. Comences a ser una més. En el moment que t'anomenen Fallera Major, totes les falles són la teua família i tot el món faller és el teu. Tu formes part de la història de les falles, però és que les falles ja són part teua, ja les portes dins. Tornaries a repetir? Sí, indudablement que sí. Si el meu Tomàset baixa, jo torne. Sí. Júlia, Fallera Major Infantil en el 2019, vares viure, va ser, podríem dir, l'última Fallera Major que va viure del tiró, de forma normal, el teu regnat. Molts moments que ja no se t'obliden en la vida. Són molts moments màgics, jo sempre ho dic, ser Fallera Major no és simplement l'any en què tu eres, jo crec que és un signe que es queda per a sempre en la teva vida marcada, i crec que totes les que hem segut és un orgull portar a Gandia per tot l'alt. Així és. Bueno, jo no sé, Alba, podem aprofitar per a parlar del... Clar, aprofita, Alba, per a parlar del traje d'Alba Ramón. Pues Alba Ramón, lo que està estrenant és un meravellós tall de Vives i Marí de nom Sant Álvaro en un color ciruela. Es tracta d'una seda estreta de 54 centímetres amb un dibuix d'en serpeta i amb unes característiques molt especials, ja que tota l'orla que porto és treballada amb seda i els colors triats són tots en tons molt empolvats. El cos està inspirat en un cos del segle XVIII i s'ha optat per la coordinació del fons, del color del fons, i amb uns dibuixets al tons dels dibuixos de la falda. El model és un cos de coletes de peix i que va acordonat a la pala amb una cinta al to del traje. Les manteletes són d'encaix incrustat a mà sobre un tul de plometí en un tono cru i són de la casa Santos. Les sabates són de Trinidad Meléndez i l'adreç que han triat per a l'ocasió és de Bonora i és una mescla entre un xarro i un balconet tot en perla, en dorat. I tot aquest traje s'ha estat confeccionat per Martín Dumentaria, que des d'ací volem agrair a la família Ramon Borja perquè ha sigut un plaer tant triar els colors d'aquest traje i poder confeccionar-lo ha sigut un gust en aquest any que hem patit. Així és tot un luxe, no? És tot un luxe i Juan Martí és el que s'encarrega de tot, Martín Dumentaria, i la veritat que s'acta sempre moltíssim. Estan guapíssimes. I Sandra estan molt guapes. Molt guapes, molt guapes. Que emoció, Moreles, quan ja comença, que visquen les falles, eh? Així és, visquen les falles de Gandia i les falles. Visquen les falles, sí senyor. Tenen ganes de recuperar este ambient que va ocupar, anava a dir invair, però no és el cas per les limitacions, però ja van ocupar en part dels carrers de Gandia. Veiem darrere, a la part esquerra de la imatge, a Telmo Gadea, el president de la Federació de Falles, al seu costat, que per primera vegada viu com a alcalde les falles de Gandia, perquè ella porta 15 anys de faller de la Comissió de la Falla Prado, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, i també s'estrena
com a regidor delegat de Falles, arreplega esa responsabilitat de José Manuel Prieto al regidor de Trànsit i Mobilitat i Seguretat Ciutadana, Nacho Arnau, que estan darrere de les falleres majors de Gandia, de Sandra Faust i Alba Ramon. Bueno, poc a poc va omplir-se ja esta plaça Tirant. Veiem que va limitant-se i controlant-se l'accés a aquelles persones que estan registrades prèviament per ocupar el seu seient, i de, com si d'un acte cultural es tractara, dels molts que s'han celebrat. Sí. I les falles, a partir d'ara... La veritat és que la Junta, tant en l'acte que va haver també en Sant Josep, han tingut moltíssima responsabilitat, moltíssimes mesures de seguretat, que per supost tenim que viure la festa, però amb mesures de seguretat, per supost. Sí. Així és. Bueno, vosaltres sou falleres, comentàvem esa relació directa fallera, però tu, Alba, eres de la Comissió de Reis de Corella, Gemma és de la Comissió de Mercat i Júlia del Grau, no? És així? Així és. Des de fa molt de temps, per exemple, en tu cas... Jo des del 2011, Alba, que soc de la Comissió de Reis ja de Corella. Ja 10 anys. Sí, 10 anys, de menuda així en una altra comissió, menys d'edat, però on he sigut reina i vaig sigut reina de la falla en el 2018, he sigut en Reis de Corella. Ah. Jo crec que quan t'ha regnat, has tocat pràcticament ja tots els palos, que podíem dir, no? La festa, el foc i la falla. M'ha faltat la poesia. Sí. Bueno, veiem els aplaudiments. Això vol dir que les falleres majors de Gandia estan accedint i la gent està aplaudint a les màximes autoritats falleres. Que guapes, que bonico. Mira-les. I la gent en peu, els fallers, tots. L'emoció. La gent es posa en peu per a rebre, perquè davant d'elles va les seues corts d'honor, que ja estan ací a peu d'escenari per a prendre el seient corresponent, amb ordre, amb responsabilitat. Tota. Que és el que està demostrant sempre el col·lectiu faller durant aquests temps. Sí. Hem sigut molt responsables que tots aquests quasi 2 anys que no han tingut falles, i ara estem demostrant que som capaços de tindre unes falles dignes i amb les mesures corresponents. Pues ara mateix, en aquests moments, quan falten 3 minuts per arribar a les 8 de la vesprada d'este dimecres 1 de setembre, estem així en directe en Telesafor per streaming en la web telesafor.com. Moment històric, podríem dir, perquè tornem a recuperar la vibració que suposa estar enmig d'un acte faller. Continuen aplaudint a l'acord d'honor que va accedir a este recinte tancat de la plaça Tirant, i vostès des de les seues cases van vivint este moment magnífic, en directe, sense perdre's detall. Gràcies, ja sabem, a patrocinadors, empreses col·laboradores, com puga ser també la barraca fallera. Per fi ha arribat el moment de tornar a viure emocions, de gaudir de la música, de les bandes, de veure els monuments que omplin de color els nostres carrers, respirar l'olor a pólvora. Ha arribat el moment de lluir els nostres millors gales. Prompte començarà de nou el camí cap a les falles 2022, i a la barraca fallera trobaràs tot l'assessorament i els productes que necessites. I és que, amb els seus més de 50 anys d'experiència, t'ofereixen tot un món d'indumentària a la seva tenda del carrer Sant Francesc de Borja 65 de Gandia. Recorda, si penses en falles, pensa en la barraca fallera. Ahí estan representants polítics que sempre estan també al costat de les falles. Sempre. Com es sent l'emoció en la plaça, l'aplaudiment, els fallers, tot el món en peu, com van entrant, veritat, Daniel? Ja fa olor a falles. Sí. Sí, que comencen. Efectivament. Ahí estan ja travessant el corredor, Sandra i Alba, per anar al seu seient, perquè sense elles no hi ha falles en este 2021. No han tingut falles en mas, però estan tinguent ara mateixa uns actes molt emotius, la veritat. Molt, molt bonicos, sí. Ahí està, perquè la indumentària fallera s'ha de cuidar. Sí, sí, som patrimoni immaterial de la humanitat. Som els únics que ens creem en nostres teixits i n'hi ha que defendre-ho. I es cuiden. I la Junta cuida molt a les falleres majors, les mima molt, sempre estan molt atents. Així és. Vosaltres podeu donar fe, Júlia i Gemma. Donem fe. Que les falleres majors mai estan a soles. Mai. Sempre mos cuiden. La Junta local forma part ja de la teua família. No sols fallera, sinó també personal. I la veritat és que durant tot l'any que t'acompanyen d'aquesta manera i amb aquest calor que et donen,
Sé que és un gest que hi ha que agrair sempre. Sempre. A la Junta Local Fallera Gandia. Així és, sempre ben arropides. Ahí están, calor lo fa, pero la caminadeta que ha pegado, pues también para refrescarse, un traguet d'aigua, sí. Para arrancar ya esta... Ya está omplint-se a poc, esta plaça Tirant, en este directe de les Falles de Gandia, así, en Telesafor, ya saben, la televisió de Gandia, la comarca, la televisió, que sempre ha estat al costat del col·lectiu de les Falles i no podia faltar en esta represa de la Festa Fallera, que, com deia Alba, Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. Va ser en el 2016, quan la UNESCO va declarar, amb este títol, a les festes de les Falles, una festa centenària que ha anat creixent amb el pas dels anys. Primer foren declarades festes d'interès turístic internacional i en aquest any 2016 es va donar aquesta gran passa amb el nou nomenament per part de la UNESCO, Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. Podem dir que abans ja foren incloses, per exemple, el 2012, per part del govern autonòmic, en l'Inventari General de Patrimoni Cultural Valencià i ja més tard en el registre de Bienes de Interés Cultural del Ministeri de Cultura del Govern d'Espanya. Allí és poc. Les Falles s'ho mereixen per tot l'atractiu que tenen d'orfebreria, indumentària, pirotècnia, germanor, cultura... Ho tenen tot, les Falles. Ho tenen tot completament. I que som artistes, això n'hi ha que dir-ho sempre. Les Falles som artistes. Així és. És art, ho creem tot. Ho creem, les il·lusions, sobretot il·lusió. Sí. La il·lusió és... I, a més, és que ho complementa tots els sentits. Tenim la pólvora, tenim la música, tenim la indumentària. Les Falles completen tot. Tot el que és l'art i la música, veritat, és viure-ho. De fet, un dels aspectes, criteris que estableix la UNESCO per a declaració de Patrimoni de la Humanitat és l'aspecte, n'hi ha cinc, un és drets humans, l'altre és festivals de foc, l'altre és intergeneracionalitat, sí. El patrimoni i arts i oficis. I és que ja ho ha assenyalat la UNESCO, que les Falles destaquen per la creativitat en les arts i oficis. Tenim ja el nostre company, Marc Oliva, que està molt prop d'ací, en la mateixa plaça Tirant. Marc, com va la festa? La veritat que això és una autèntica passada. Ja estan pràcticament tots asseguts als seus llocs, aquestes 400 cadires que han posat ací a la plaça del Tirant per a poder disfrutar, gaudir, no?, del que serà la crida este dia, com bé has dit en diferents ocasions, no?, històric, perquè després de tant de temps tornem a tindre l'inici d'unes falles que tant ens agradaven. Darrere de mi estan totes les comissions falleres, separades amb les seues distàncies de seguretat i també en cadascuna d'elles, per exemple, anem a parlar amb ells, que m'imagine que és la falla, a veure, del... Quina falla sou? Jardinet. Falla del Jardinet. A veure, tenim ahí la càmera per a aquells que és ben guapo en casa i ben guapa ella. Sí. Falla Jardinet, m'imagine que teniu moltes ganes un dia com avui, no? Home, pues sí, la verdad que estábamos ya esperando, ya teníamos ganas, ha sido escuchar un poquito la música y ya emocionarte ahí. Vosaltres teniu algun càrrec dins de la falla? Sí, yo soy el presidente, la reina de la falla. Y presidente, reina y otras reinas. Bueno, pues si me dejas voy a hablar también con la reina de la falla, ¿vale? Si te parece. Me está posando cara, digo, no entres, no claves en la tele, ¿sabes que sí? Bueno, contame, rápidamente, que ya está a punto de comenzar. Ganes de falles, ¿no? Un poquito. Mira, has tenido sort. Marc, que comienza el espectáculo de la crida. La crida a la festa desde el balcó de l'Ajuntament per encetar el ritme trepidant que ens portaria a les falles. Unes falles que no arribarien a celebrar-se. Ningú podia imaginar en aquell moment el que se'ns venia damunt. Avui, 578 dies després, amb unes noves normes i inclús una nova forma de vida, ens trobem en aquest escenari obert, amb unes mesures estrictes de seguretat per evitar qualsevol risc i continuar sent exemple de responsabilitat com ho hem sigut tots els fallers i falleres de Gandia durant aquests mesos. Per això, volem agrair molt especialment a les televisions comarcals Telesafor i Comarcal TV per fer possible que tota la gent que no pot viure esta crida ací ho faça en directe per televisió des de les pantalles instal·lades als casals o des de casa. Moltes gràcies, Telesafor,
i Comarcal TV. Per començar aquest acte honorant a la nostra ciutat, ens ficarem en peu per escoltar i cantar l'himne de Gandia composat l'any 1922 pel mestre Salvador Gea i amb lletra de José María Capsir, que serà interpretat en directe per la soprano Pilar Jiménez. Ahí estaba el himne de Gandía, interpretado en este cas per primera vegada en este momento de la crida, per part de la soprano Pilar Jiménez. Continúa el acte oficial de la crida. Aquest acte, rebem a l'escenari amb un fortíssim aplaudiment a les falleres majors de Gandía, Alba Ramón Borja i Sandra Faust Palmer, que venen acompanyades pel senyor excel·lentíssim alcalde de Gandia, José Manuel Prieto Parc, i el president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea Boix. I ja ve el moment dels parlaments oficials. Se comana la tradició, després, en aquest cas, de l'himne de Gandia, com dèiem, per primera vegada interpretat en la crida fallera de les festes de les Falles de Gandia,
de la soprano Pilar Jiménez, arriba al momento con Deye, de esos discursos oficiales. Serán los falleres mayores de Gandía, Sandra Faust y Alba Ramón, los que van a oferir el seu discurso. Pero ya saben, falleres y falleres, gandians y gandianes, ese es el crit que van a hacer, suposemos, los falleres de Gandía, que ya están accediendo al escenario de esta plaza Tirán. Y también con mana la tradición para acabar dieta ya de visca Gandía y visquen les falles. Primer serán ellos dos, les conferirán el discurso y acte seguido el alcalde de Gandía, José Manuel Prieto, que son les seus primeres falles como tal, como máxima autoridad política municipal. Y también siempre, siempre al costado de les falleres, Telmo Gadea, presidente de la Federación de Falles. Y ahora sí, señores y señores, falleres y falleres, amb les falles al carrer, amb alegria, amb la responsabilitat que estem demostrant avui així, mantenint les distàncies i tots amb les mascaretes ficades, prepareu-se per escoltar atentament la crida a la festa de les falleres majors de Gandia, Alba Ramon Borja i Sandra Faust Palmer. Són les indicacions per a que se senta molt bé, ese discurs. La crida. Fallers i falleres de Gandia, tant si veniu d'estiuar de la platja com si esteu al poble. Tant si heu dit de les vacances com si heu estat treballant. Als qui heu patit la dura malaltia i als qui heu escapat de les seues urpes. Als menuts i als majors, als nadons i als iaios, als adolescents i als joves. Venim a donar-vos una bona notícia. Després de 18 mesos, després de l'espera i la desolació, ciutadans de Gandia i Benirredrà, ja estem en falles! Fa 18 mesos i des d'un escenari molt diferent, Alba i jo vos exhortàvem a viure les falles com mai. A inundar Gandia de música, de color, de fum i de soroll. Des del més alt del nostre ajuntament farem una crida a la felicitat, al goig i al deler que suposa viure la millor festa del món. Avui ens tornem a adreçar a tots i totes, a aquells que ens vau escoltar en aquell dia meravellós, als que presenciareu el pregó que va escriure Puri i va dir Xim Basset. Per a cadascun de vosaltres tenim un missatge. I bé siga, des d'una balconada o damunt d'un escenari, volem fer-nos escoltar per tothom. A tu, amic, a tu, amiga, que has patit la malaltia, que l'has sofert d'una manera silenciosa i dolorosa. A tu, que has perdut un ésser estimat, als que ja no ens acompanyen avui. A tu, que has perdut el treball o has hagut de canviar d'ocupació per culpa de la pandèmia. A tu, que has treballat en primera fila contra el virus. A tu, si eres personal sanitari, si eres personal de neteja, si has treballat en un sector essencial, a tots volem donar-vos les gràcies perquè... Si hem pogut arribar així, és per la vostra devoció cap als altres i per la professionalitat que heu demostrat en tot moment. Gandia, València i tot el món té un deute amb vosaltres que mai, mai podrà pagar com es mereix. Per tant, volem dir-vos que... Sou els nostres herois, sou les nostres heroïnes. La vida en el seu conjunt ha canviat. Els usos i costums s'han d'adaptar a la realitat que ens envolta i les falles i els fallers ho hem de fer també. Avui, 1 de setembre de 2021, comencem uns dies que estem segures seran espectaculars. Ningú pensa que fer falles en setembre siga la data ideal,
però en la mateixa gènesi de les falles està morir entre les flames, convertir-se en cendres i ressorgir, ressuscitar per a començar un nou cicle. Les falles són com aquella au mitològica, el fènix, que després de desaparèixer entre les flames, tornava a salir vol amb força. Així han de ser les falles, perquè eixa és la seva essència. Per això, aquestes paraules van dedicades als fallers i falleres que han perdut la il·lusió, als que se senten cansats d'esperar, o als que simplement no veuen la festa fora del mes de març. Als que estan encara estiuant, els que no han pogut agafar vacances o comencen justament ara els seus estudis. A vosaltres vos direm que Gandia vos necessita, que les falles vos necessiten, que ara, més que mai, la vostra presència i el vostre treball són imprescindibles. Els envelats col·locats a la porta dels casals són també la vostra casa, que estem desitjant tornar a veure-vos i escoltar les vostres veus. Per als que heu decidit fer força i celebrar amb la màxima energia les falles del 2021, hem de dir-vos que aquesta setmana fallera suposarà una fita històrica. Serà la primera gran festa popular que se celebra en l'àmbit estatal, en plena època de recuperació sanitària i social. Per això, devem donar una lliçó de civisme i sociabilitat. Hem de ser un exemple d'empatia i d'educació, i això sols ho aconseguirem si complim escrupulosament amb les normes que les autoritats sanitàries han establert. Com a les vostres falleres majors, com a les representants del món faller gandià, vos animem a viure la festa amb moderació i amb seny. Gandia ha de sentir-se orgullosa de cadascun de vosaltres. De tu, sí, de tu que ens sents des d'aquesta plaça, des de la tele, la televisió o les xarxes socials. Te ho diguem en persona. Si aconseguixes viure la festa sense posar a ningú en perill, ni a tu, ni als teus, ni a la resta del poble, Gandia sense entendrà que no formes part d'un problema, sinó que formes part de la solució. Si vols que el teu veïnat aplaudisca i que les persones que et veuen desfilar ho facin amb seguretat, per favor, compleix amb les normes sanitàries estrictament. Sols així, tu i jo serem part positiva de la història de les falles. Hi ha ciutadans que no senten la nostra passió per la festa i nosaltres respectem i entenem la seva preocupació, però els hem de convèncer que aquestes falles no seran les més multitudinàries i nocturnes, ni tampoc les més festeres. En aquesta ocasió, volem mirar al dia per a deixar descansar a la nit. Volem posar en valor la tradició, el patrimoni i allò que es distingeix com valencians i valencianes. És el nostre deure protegir i mimar a tot un sector d'artesanes i artesans únics en el món. Falleres i fallers de Gandia, en poques hores començaré, de manera controlada i ordenada, a omplir d'alegria totes les places, carrers i avingudes. Amb la màxima responsabilitat, omplirem els dies d'ànim i de confiança en la tornada a la realitat. Tenim una obligació ajornada fa mesos, la de portar a Gandia des de la tristor i la nostàlgia fins a l'esperança. Fem-ho junts. Comencem, avui mateix a somriure i a saludar a tothom amb una gran rialla, eixa que tant ens agrada als més joves. Segurament, Sandra i jo serem sempre recordades com les falleres majors de la pandèmia, les falleres majors de l'any de la Covid-19. Però volem que recordeu com nosaltres vos recordarem a vosaltres, per ser les falleres de la resiliència, les que han fet el mateix que heu fet els que esteu ací asseguts, les que han posat tot l'alè, l'energia, la fortalesa i les habilitats disponibles per a superar dia a dia l'adversitat. Les que amb determinació i persistència hem resistit des que vam arribar de la ciutat italiana de Fano fins al dia d'avui, quan finalment encetem unes falles dignes. Eixes volen ser per a vosaltres, les falleres de la resistència. Falleres i fallers de Gandia, encara som a temps, no hem fet tard, el millor està per vindre. Vos convidem a que juntament amb nosaltres escriviu una part de la història encara desconeguda, però que de segur serà meravellosa. Amics i amigues, ha arribat l'hora, no hi ha marxa enrere, eixiu als carrers i pregoneu amb força, crideu de forma incansable que ara sí, ja estem en falles!
vosaltres, que la vostra veu s'escolte per tot arreu, en totes les cases, que ressone per tots els barris, des del Montúber fins al Gran de la Platja. Tots i totes, així o des de casa, des de la plaça o el balcó, unint-nos en una sola veu. Visca la dia! Visca les falles! A les 8 i 20 d'este dimecres 1 de setembre s'ha dit allò de visca Gandia, visquen les falles, el discurs de les falles majors de Gandia, Alba Ramon i Sandra Faus. Les dos saluden a tota la gent que està a la plaça Tirant, que reben ese aplaudiment calorós perquè hi havia molta gana d'este moment. Continuem en este directe, així entre les Afor. Ja saben, per streaming, entresafor.com. A continuació, i dirigint-se per primera vegada a les falles, serà el nostre benvolgut alcalde i president d'honor de la Federació de Falles de Gandia, José Manuel Prieto, qui farà també la crida a la festa, a la responsabilitat i al reencontre faller. Fallers i falleres, gandians i gandianes, el meu primer record i el meu primer pensament, com cada vegada i cada instant estos mesos, està amb els ciutadans que han patit i patixen la malaltia, amb tots els fallers i falleres que heu resistit estos mesos, com tota la resta de la societat, de distàncies, de reclusió i de pena. Al llarg de 6 anys he tingut el privilegi de ser el vostre regidor delegat. He vist de primera mà com treballeu, com persevereu cada exercici per completar el cicle del foc i com, des de l'esperit de la festa dels valencians, representeu l'esperit, el coratge i el caràcter de tot un poble. El de renàixer, el d'alçar-nos, el de sobreposar-nos a totes les adversitats. He pogut veure com treballen els artesans de la fusta, hereus d'un ofici que hem transmès a generacions, i que amb pena guardaren aquell març en plàstics els monuments esperant una nova vida. He pogut veure el treball dels indumentaristes en confeccionar una peça nova, proveint-se de la tela guardada que posara color a un temps gris. He pogut veure el desig d'alegria dels floristes, dels orfebres, els pirotècnics, els cosidors i cosidones i de tots els nostres oficis artesans i tradicionals volent estrenar peces noves, quan als carrers buits sols hi havia distàncies, dolor i un món apagat. He pogut veure el treball responsable dels fallers i falleres, que tancareu els primers, que heu complert les normes sense cap però, i ara sou la primera festa que torna per a tancar dignament un cicle, engegar l'activitat de tot un sector econòmic i omplir de nou d'esperança l'ànim i la moral d'una societat sencera. Ho he vist en les cares d'il·lusió i sempre d'ànim, malgrat tot, de les nostres falleres majors, Sandra i Alba. Gandians i gandianes, ara, com el vostre alcalde, em correspon transmetre-vos que la metàfora del foc està més viva que mai. Fer foc de les cendres, com en qualsevol adversitat i moment dolorós, i tornar els primers, després d'este temps difícil, per a escriure una nova pàgina sense oblidar el temps que hem viscut i el repte de la pandèmia que encara tenim. Fallers i falleres, escrivim junts la història d'un nou entusiasme donant una lliçó a tot un món que ens mira. Des d'esta ciutat, que s'alça després d'un moment difícil i que ho fa amb tenacitat, valentia, però sobretot amb molta esperança. Gaudiu amb responsabilitat. Vivim encara un temps difícil. Convideu a la pàgina de la normalitat amb els renglons més brillants de la nostra història després del temps més difícil que hem viscut. Gandians i gandianes, fem-ho junts, alcem-nos, tal i com ens hem alçat d'esta adversitat. Fem foc des de les cendres. Visca Gandia i visquen les falles!
Ese era el sentit discurs del alcalde de Gandía, José Manuel Prieto, en este momento de la crida fallera de la festa de Gandía. I ara, per acabar, tornarem a ficar-nos en peu per escoltar i cantar l'himne regional, obra del mestre Serrano, que serà interpretat pel tenor valencià Salvador Sánchez i amb el que posarem punt i final a aquesta crida. Que tingueu bones falles, viviu-les amb entusiasme, amb alegria i continuem sent exemple de responsabilitat. En finalitzar l'acte, vos demanem, per favor, comenceu a eixir des de les últimes files, aneu alçant-se a mida que tingueu que anar eixint i fem-ho amb ordre i responsabilitat. Bona nit a tots, a qui esteu així i a qui haveu seguit l'acte en directe des de televisió. Bona nit. Yeah.
Ahí estaba Salvador Sanchís, tenor, interpretante, el himne regional, amb el qual es posa el punt i final a esta crida de les falles de l'any 2021. Un moment que han pogut i encara poden continuar vivint en directe a si mateixa en Telesafor, per streaming en la web telesafor.com. Ja podem dir oficialment allò de Gandia ja està en falles, no, Júlia? Sí, jo crec que Gemma, Alba. Avui és un dia molt d'orgull per a tots que som fallers. Crec que tots anhelàvem aquest moment i crec que ha arribat el dia per fi. Ja estem en falles. Ara ja sí, senyor pirotècnic, que fa començar totes les mascletades que vulga. Per fi. Alba, això ja no hi ha qui ho pare, no? Això no, això ja... Viento en popa. Bueno, la veritat és que estàs recuperant un poc, perquè després d'escoltar l'himne regional, ho es queda... que dius, ja de què diu uno després d'escoltar l'himne regional en aquesta emoció. Per cert, deia Gemma, senyor pirotècnic, per començar la mascletà, recordem que a partir de demà i fins al diumenge, 2, 3, 4 i 5, totes les mascletades es podran veure en directe a partir de la 1:30 en esta casa, en Telesafor, per streaming a la web telesafor.com, amb el nostre company José Vicenç, que és el rei de la pólvora. El nostre company Marc Oliva està sobre l'escenari molt ben acompanyat per Sandra i per Alba per a posar el broche d'or, no, Marc? Així és, Dani. La veritat és que jo tenia moltes ganes d'estar amb elles. Jo recordo que l'última vegada crec que vaig parlar amb elles o de les últimes va ser precisament la crida d'aquell 2020, si no recordo mal, pel febrer, quan parlàvem de que tot començava. Quina va dir-nos que 18 mesos després faríem una segona crida. Com l'has viscut, Alba? Ha sigut molt emocionant, la veritat. Tenies ganes, no? M'imagino de tornar a dir ja estem en falles. Sí, clar que sí. Després de tant de temps, per fi tenim així les nostres memorables falles. Bueno, has fet menció de l'Eufènix, no? De renàixer, de tornar a viure el que hauríem d'haver viscut el març del 2020 i viure-ho ara de nou en setembre. Imagina que és un poc la filosofia d'aquestes falles. Sí, clar que sí. Perfecte. Però si et sembla, vaig a parlar també... Passa jo per darrere tu, que no vull tapar-te, Sandra. Fallera major de Gandia, bueno, en primer lloc, emocionada, no? Sí, molt emocionada. Ha sigut diferent, però la emoció és la mateixa. Què canvia d'estar a la balconada de l'Ajuntament a estar a un escenari, a la plaça del Tirant, en un aforament limitat? Bueno, imagina que és diferent, però l'emoció és la mateixa, no? Sí, ha sigut un poc diferent, però ens hem sentit molt acompanyades durant tot el recorregut i ha sigut molt emocionant. Seny, responsabilitat... que tot el món complisca, no? Les mesures de seguretat és la base per a viure unes falles de dia i descansar de nit, com heu dit. Sí, si tot el món segueix la normativa sanitària, estic segur que tindrem unes falles perfectes. Bueno, sou conscients les dos, no? Que de veres, ho heu dit fa un moment, a part del visca Gandia i visquen les falles, el que tota Gandia ha sentit, jo crec que al voltant, és que ara de veres ja estem en falles, no? Sí, ara sí que sí. Bueno, doncs ara a gaudir. Sí, clar que sí, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a les dues per estar amb nosaltres. Si els sembla, Dani, anem a seguir parlant amb més protagonistes. Este és el cas de José Manuel Prieto, alcalde de Gandia. Primeres falles com a alcalde, infinites falles com a faller, unes falles diferents, però ben emocionants també. Molt emotiva, quan hem sentit avui la música per primera vegada en molts mesos, 500 i pico dies llargs i complicats per a tota la ciutat. Crec que és un bon punt de partida i ha sigut un bon instant per a poder albirar un poc de normalitat. Costarà molt la plena normalitat, però progressiva i almenys una recuperació que també siga per a la societat emocional, perquè hem viscut mesos molt durs, no oblidem el que hem viscut, però sense dubte obrim una pàgina, jo crec que inèdita en tota la vivència d'aquests temps durs, però també amb moltes ganes de poder viure unes falles. Els fallers majors han fet al·lusió a aquests herois i aquestes heroïnes, a sanitaris, als que han patit canvis de tot tipus per la pandèmia i als que, bueno, no han patit ningú canvi, però els han patit també a nivell emocional. Per a tots ells, m'imagino que van també aquestes falles. Sense dubte, hem tingut un record també per a tota la societat, tots els gandians i gandianes, els absents, els que no estan, malauradament, les persones que han patit la malaltia, els seus familiars, i els que han estat lluitant també per poder sobreposar-nos d'esta emergència sanitària. Clar que les falles també són una part que té a veure amb la resiliència, amb la capacitat de resistir de la societat, perquè en la metàfora mateixa de la festa va la capacitat de sobreposar-nos a les adversitats. Crec que aquest és el missatge, que d'esta adversitat, sense oblidar el que hem viscut, podem sobreposar-nos junts, i crec que és el missatge que hem volgut llançar també amb un record per a totes les persones que han patit. Primeres falles com a alcalde de Gandia, com les vas a viure? Serà diferent per a tu, imagina't. Sí, diferents també pel context, no, la programació no és igual.
seran igual d'intenses. Com a regidor delegat, si és cert que tenies l'agenda d'activitats de nit o les de comissions, ara no podrem fer això perquè no tenim nit i sabeu que també l'activitat en el que seran els recintes tancats de les falles està reduïda a grups bambolla, així que estarem amb les comissions falleres d'una altra forma, però estarem, i estarem amb la ciutat, amb la societat, que jo crec que vol aquesta pàgina d'esperança, que hi hagi recuperació econòmica, sense dubte, social, per suposat, emocional. I ahí també estarem nosaltres contribuint. José Manuel Prieto, alcalde de Gandia, ja estem en falles. Ja estem en falles, qui ho anava a dir, però ja estem en falles, la veritat que sí. Moltíssimes gràcies. A vosaltres i bona retransmissió i cobertura d'estos dies. Gràcies. Bueno, si els sembla, Dani, ja per acabar, tenim també així el president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea. Telmo, t'he vist molt emocionat. Bueno, es que la veritat es que portem una bona temporada de una tristor acumulada per esta epidèmia que pareix que no s'acaba mai, no? Però bueno, tots els sectors s'han de ressortir i el sector festiu, les falles també, encara que siga tímidament, encara que siga adaptant-se a la situació, era de justícia també que poquet a poquet començaren a ocupar el seu lloc dins de la societat. Jo crec que eres conscient, no?, de que aquests ulls, aquesta mirada, aquest ull cristal·lí, aquest pell de gallina que estàs tenint en aquest mateix moment, representa a totes les persones, a les 400 que estaven així, a tots aquells que estaven veient-ho des de les seues cases a Telesafor. Saps que representen a tots els fallers i falleres, ja no de Gandia, sinó pràcticament de tot arreu. És que mira, quan hem concentrat a Alba i a Sandra i a les falles majors en el Palau Ducal i quan hem arribat allí, he sentit una banda de música que feia tant de temps que no la sentia. Elles han començat a plorar, bueno, n'hi havia ahir tants sentiments guardats en un calaix durant 18 mesos o 16 mesos, ja no sé, és que he perdut el compte. Efectivament, hem passejat per Gandia fent una cercavila i veiem a la gent plorar quan sentia la música, quan veia les falleres, i això s'emociona a tots, la veritat. Qui anava a dir-ho, no? Jo crec recordar que l'últim acte va ser l'entrega dels Premis Literaris, si no recorde mal, l'últim acte que vam poder gaudir ja últimes abans de que donaren aquest top final abans de la pandèmia, però qui anava a dir-ho, no?, que 18 mesos després, en setembre, es repetiria una crida i vivíem unes falles, anava a dir en el calor de setembre, avui no és el cas, però sí en una data tan estranya com aquesta. Sí, jo crec que la crida que han fet les falleres majors ho ha explicat molt bé, han estat esplèndides, perquè al final qui vol falles en setembre? Ningú. Això no és pla de gust per ningú en el sentit que ningú albirava arribar a aquesta situació. Però bueno, al final, llevat que quasi avui mos plou, que mira si haguera sigut fort, que el primer dia que encetem falles després d'any i mig mos ploguera, però bueno, l'oratge que aquesta lleig ens respecta, elles ho han dit molt clarament. Al final, no és el mes de març, no és el mes de setembre, és que n'hi havia que ressorgir les falles tenien que tornar. Gandia necessita aquesta música, necessita tornar a sentir, vibrar en la pólvora, en el color, tot això se necessita en un poble com nosaltres, que és un poble obert a la Mediterrània, un poble culte i refinat, però que necessita les seues festes també per a viure i per a sobreviure. Com dirien les falleres majors, com diria l'alcalde de Gandia, Telmo Gadea, ja estem en falles. Sí, ja estem en falles i com sempre l'altre dia vaig fer també dels vostres micròfons, vull llançar sempre un missatge de tranquil·litat. Per què? Perquè el que anem a fer és posar en valor la part de la festa. Tenim la sort de tenir una festa de les falles que és molt rica, perquè és molt festiva, nocturna, és una festa que, efectivament, excessiva possiblement per la nit, no? Però tenim una festa que té un contingut patrimonial, un contingut de valenciania, un contingut de tradició impressionant que no tenen altres festes arreu del món. Eixa i precisament eixa és la que volem posar en valor, la part més valenciana, més tradicional i més patrimonial. I l'altra, que sabem que ens agrada també, perquè a tots ens agrada eixir per la nit, i jo sempre sabeu que tinc un eslògan que sempre és el mateix, menjar, beure, estimar, i no sempre en el mateix ordre. Però aquesta fase de la festa, aquesta vessant, segurament la recobrarem quan siga, l'any que ve o l'altre, això no importa. Però crec que el que és imprescindible és que la part patrimonial i la part social no es perguera. I, bueno, una crida, tinc que fer-hi redundant el que han fet les falleres majors, no? A la tranquil·litat, a que siguin unes falles contingudes, a que tot el món respecti les normes que s'han establert les autoritats sanitàries, a que mirem el dia, que ho han dit ells molt bé, m'ha aparegut molt estratègic, no?, que mirem el dia i oblidem la nit, que ens centrem en els actes patrimonials i no en els actes més festius, més desinhibits, que això ja tornaran quan tinguin que tornar. Bueno, pues Telmo Gadea, president de la Federació de Falles, infinites gràcies també per un acte com este,
per tornar-nos a donar la porta oberta a les falles, bueno, i ara a gaudir, evidentment. Sí, ara, pues bueno, des del que podem fer i des de aquesta normalitat 2.0 que dic jo de la nova realitat, pues bueno, a intentar gaudir de les falles i sobretot fer-ho en tranquil·litat, en serenitat, sense posar a ningú en perill. Ja, moltes gràcies, Telmo. A vosaltres, gràcies. Bueno, pues ja has sentit, Dani, a Telmo Gadea, no? Eixa crida a la responsabilitat, eixa crida a viure de dia i descansar de nit i a fer unes falles més patrimonials que festeres. Jo crec que és una crida ben sincera, ben responsable i que jo crec que tots hauríem de tindre en compte en esta setmana de l'1 al 5 de setembre. Així és, Marc. Deixem que ja vaig deixar descansar, que va fent-se de nit. Així és que moltes gràcies, un plaer. Nosaltres es reprèn ja per a posar ja la recta final. Bueno, este directe està possible gràcies a la col·laboració, per exemple, de Barraca Fallera, Estilar, empresa de reformes integrals, Talleres, Joaquín Crespo i Excavaciones Sant Félix S.A. Posem ja el punt i final. Recordem que és el primer dels molts dels directes, 4 directes, el divendres a partir de les 6:30 a 7 a Telesafor i per streaming en la web telesafor.com en directe. Des d'aquest mateix escenari, els premis, el lliurament de banderins. Dissabte, també en directe, l'ofrena, i diumenge serà en directe la crema, ja sabem, de la falla Mercat. Tot en directe, així, en alta definició. He de dir que hem d'agrair a les persones que ens acompanyen. Alba, moltíssimes gràcies. Júlia, Gemma, ha estat un plaer compartir amb vosaltres este tradicida de les falles, que és això, no? Gràcies, Daniel, a vosaltres. I sí, el temps d'eixida de cremar lo vell i donar cap a lo nou. I ara, hora, que començaren les falles. Gràcies a tu. Perfecte, ara a disfrutar-ho. A disfrutar-ho al 100%. Perfecte. Júlia, no te'n prendràs ni una com a fallera, veritat? A totes. Gràcies, moltes gràcies. Fins un pròxim directe. Gràcies. Gandia ja està en falles i Telesafor seguirà ahir per aportar cada detall a les seues cases. Així ja estan l'acord d'honor, crec que són membres de l'acord d'honor que estan en l'escenari per a fer les corresponents fotografies oficials d'este primer acte oficial de les falles de Gandia del 2021. I ho han viscut així, en directe. Recorden que la pròxima cita serà divendres, després demà, a partir de les 6:30 de la vesprada. Per a nostra part, no res més, ja saben, Gandia està en falles. Com ha dit l'alcalde de Gandia, la metàfora del foc està més viva que mai. Fer foc de les cendres i tornar per escriure una nova pàgina sense oblidar el temps que hem viscut i el repte que encara tenim per davant. A disfrutar amb trellat i coneixement de responsabilitat de les falles de Gandia i de Telesafor, sempre estar ahí. Moltíssimes gràcies. Fins al pròxim directe. Gandhi Bebé, tienda especializada en el equipamiento de los bebés con más de 30 años de experiencia en el sector. Estamos ubicados desde nuestros inicios en la Avenida República Argentina 47 de Gandía, con el servicio de parking gratuito para nuestros clientes. Especializados en organizar la lista de nacimiento de vuestro bebé, asesoramos sobre todo lo que vais a necesitar para la llegada del nuevo miembro de la familia. Guardamos los productos de vuestra lista durante todo el embarazo y al nacer vuestro bebé disfrutáis de un cheque regalo. En nuestra tienda de 400 metros cuadrados encontraréis gran exposición de carros, seguridad infantil con sillas de coche giratorias y a contramarcha, exposición de habitaciones infantiles, alimentación, baño y nuestra nueva sección de juguetes educativos. Os esperamos de lunes a sábado, mañana y tarde. We'll be right back.
Fallera celebra el seu 50 aniversari. 50 anys d'experiència i tradició al costat de les falles, festes de pobles i grups de dansa. 50 anys vestint d'indumentària regional, oferint els millors productes dels millors artesans. I enguany, a més d'oferir unes increïbles promocions, obrim el nou espai de nòvies, Lilian Segre, amb la millor moda nupcial del grup Rosa Clara, Aire Barcelona, Alma Novias, Luna Novias i Adriana Alier. Descobrís tot un món d'indumentària i de nòvies al carrer Sant Francesc de Borja, 65, de Gandia. ¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta de más de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Aulas y vehículos siempre desinfectadas y libres de COVID. Autoescuela Marcos, Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com. Dicen que eres lo que vives. Sea Tarona, sé la ciudad. Farmacia 24 horas, Gandhi Bebé, La Barraca Fallera, Autoescuela Marcos, Grace Moda y Servicios y Automóviles SEAT en Gandía han patrocinado este directo.